Bona tarda, benvinguts al programa número 100 del 8x8. Avui el que hem volgut fer és un retall de tots els 99 programes, petits retalls de cada un dels 99 programes, significatius per altra banda, i fer tot el programa perquè tingueu els records que des que vam iniciar fins avui. Espero que us agradi i ens retrobem més endavant. Benvinguts a 8x8, el nou programa d'escacs per televisió. Els objectius del programa són dos. Per un cantó, entretenir i divertir, i per l'altre cantó, ensenyar. Quina característica té el cavall? Molt important. La característica que té el cavall és la següent. Cada vegada que es belluga, canvia de color de casella. Si està amb casella negra, va a casella blanca. Si està amb casella blanca, va a casella negra. Molt bé, doncs a la masterclass d'avui farem una obertura una miqueta més complicada que les que hem vist anteriorment, que és la defensa francesa. Dic una miqueta més complicada perquè em permetrà introduir alguns conceptes com estructura de peons que no els tractàvem tant en seccions anteriors. Depenent d'aquesta valoració que jo us he dit, a partir d'aquest moment, sempre que tinguem que menjar peces, mengem una peça, ens mengen a nosaltres, hem de valorar si realment compensa el que hem fet o no compensa, anem amb avantatge o anem amb desavantatge. Farem un tema una miqueta més complex que els anteriors que venim fent, que és la defensa dels dos cavalls. Aquí ja no hi ha nom geogràfic, diguéssim, ja no és un país, però pertany a la família, diguéssim, de l'obertura italiana. Comença amb les mateixes jugades, de fet, E4, E5, cavall F3, cavall C6, fins aquí tot igual que la italiana, el fil C4. La italiana la vam veure al programa anterior, i en lloc del fil C5, que era la jugada que caracteritza l'obertura italiana i que vam veure a l'anterior programa, la defensa dels dos cavalls, que més que una defensa es podria dir que és un contraatac, perquè desenvolupes el cavall amb atac directe contra el peó central del blanc. Una cosa interessant de quan els nens juguen als escacs és que quan ja comencen a saber una mica, ells fan unes petites estratègies i fan la seva jugada, però es troben que el contrincant no fa la jugada que ells tenien pensada. Aquí el nen ha d'aprendre a ser flexible, ha d'aprendre a adaptar-se a les circumstàncies que se li han sigut canviant. Això per un nen petit és força difícil, però no impossible. I realment és una de les coses que jo crec que la pràctica dels escacs en els nens petits els va molt bé. Què passa quan un peó corona? Quan un peó corona és el peó, recordem que és per la mateixa columna on va, en aquest cas és el peó negre de la columna B, que està a B2 i vol coronar. Corona, punts suspensius, perfecte, perquè és jugada de negres. B1, per què? Perquè aquest peó va a B1. És a dir, per fer l'enroc ni el rei s'ha de bellugar, ni la torre que per on es pot fer l'enroc tampoc s'ha d'haver bellugat. Si no, no es pot. Com heu vist, el fet que siguis un gran jugador i que portis blanques no et garanteix que et puguis saltar les regles del desenvolupament. Espero que hagi sigut clarificador, que molts de vosaltres us hagi servit, i en aquest cas jo ja em despedeixo fins una propera temporada. Bé, doncs ja tenim guanyador, que és el Grigori amb 15 punts, has fet el pleno amb tots els 4, i tu, Mireia, quants? 10 punts. Però jo tinc dues sorpreses per vosaltres. Una, suposo que ja la sabeu, que és això d'aquí, pel guanyador hi ha un trofeig, pel subcampió un altre,
que jo us faig entrega immediatament. Jo donaria un altre fort aplaudiment per ells, sisplau. Mireia, molt bé. Molt bé, Maga, molt bé. Molt bé. Jo diria que és la B, punt dèbil. Punt dèbil? Doncs sí senyor, és un punt dèbil. És un punt dèbil perquè és una casella que ha quedat sense possible protecció dels seus propis peons. És una pregunta que jo crec que s'hauria de fer a tots els que esteu en l'èlit aquí dels escacs. És molt difícil compaginar els campionats i estar a un bon nivell? Perquè molts diuen que fer molts campionats a vegades desgasta. I altres diuen que estudiar massa sense fer campionats que també no lliga gaire. Com ho veus, això? Yo creo que, bueno, es complicado, pero como todo. O sea, no puedes hacer una cosa, depende también tú cómo te veas como jugador, ¿no? Si quieres jugar, quieres competir, porque el ajedrez lo puedes disfrutar de todas formas. Puedes estar en casa estudiando todo el día y disfrutarlo igualmente, pero si tú quieres ser un jugador de competición, lo que es totalmente diferente, no es, en esto se diferencia, yo creo, que un aficionado de un jugador de competició. Però en partides ràpides, com que es perd amb una jugada il·legal, això és pèrdua de partida. Nosaltres passem a la prova aquesta pilota aquí avui i us presento amb els dos concursants. Són dos concursants, són dos socis de l'Escola d'Escacs de Barcelona. A la meva dreta tinc amb el Roger Gemí, i més cap a la punta tenim amb el Xavier Ramírez. Dos socis que sempre han estat interessats en això dels temes d'història. Els escacs també poden ser divertits, d'acord? Aquest seria un missatge perquè personalment m'encanta que gairebé a totes les classes els alumnes riuen i això seria, bueno, i estic convençut que és una cosa molt positiva. Aleshores, després d'aquest comentari, m'agradaria tractar naturalment 8 temes de veure com fem les classes d'escacs. Naturalment, amb aquest gran programa que tenim d'escacs, 8x8, doncs fem 8 temes a comentar. He rebut, a veure, em venen diferents inputs de diversa gent, de diverses famílies, uns molt contents i els altres que no ho estan tant, no? No sé. És que jo penso que aquí hi ha dos temes, el tema de la Federació Espanyola i Federació Catalana. Pel que fa a la Federació Espanyola, el lloc on s'organitza, com que a mi una de les coses que em va sorprendre molt quan vaig arribar allà el primer any, que va ser fa 3 o 4, va ser que hi ha molts taulers de retransmissió. Evidentment el rei se'n té que anar per davant del rei, també. No se'n ha cap allà, perquè seria absurd. Per part dels negres han de fer les millors jugades possibles. En aquest cas és D8. Tirem el peó amunt. El rei no se'n ha cap allà, evidentment cap al centre, cap a E8, i ara el peó ve a la casella E7. Van sortir 5 o 6 interessades, que precisament tot eren noies, no? Tot eren noies. I amb aquestes noies van arribant a l'escola, els hi vaig fer una entrevista, tot va aquí perfecte, i no sabien res, i jo vaig estar durant tot un mes de juliol. Més o menys vam fer unes 40 hores de formació, i la veritat és que, i parteixo de la base de que no sabien res, i vam estar fent, aquestes 40 hores. Hola, em dic Bruno, tinc 8 anys, és el primer any que faig escacs, la primera competició que faig. De les 5 partides que hem fet he guanyat una i he empatat una. Hem entrat aquí per primera vegada en aquest any a l'Escola Pineda per fer escacs. Quines raons són les que us van portar a contactar i per què féssiu escacs a l'escola i tot això? Explica'ns una mica. Doncs mira, la idea és, l'escola és un entorn d'aprenentatge, no? I totes les activitats que es poden promocionar des de l'escola, ja siguin activitats complementàries, ja siguin extraescolars, ens sembla que han de portar sempre un plus, no? Un plus de lleure, de passar-ho bé, d'aprendre noves disciplines. Problemes de lògica divertits, no? Que és, exemples, el cuiner i els sacs equivocats. Ho he dit, per ser, he posat un perquè és divertit. Em sembla que m'has dit alguna cosa. Pots posar-lo allà? Sí, clar. No me l'has acabat de dir del tot, perquè me l'has començat a explicar, però a veure com... Sí, és un problema que jo, dic que és un cuiner, no? Jo sempre el de avui soy sí, i els alumnes se riuen molt, no? Perquè, és un cuiner, però no som... Està bastant ben lograt, sí. Com a activitat que desenvolupa diferents capacitats, però totes coincidents en un mateix punt,
les enormes possibilitats de desenvolupament de la personalitat humana. És com una especialitat, no? T'especialistes en alguna cosa, no? Per exemple, en música, per treure més sortida a la música, i llavors ho toques tot, però ets especialitat en música, doncs el mateix, però seria amb els escacs. Especialitat amb els escacs. I llavors aquell professor ja saps que el poses a l'assignatura d'escacs. Sortiria a la tele d'escacs, llavors això em va posar nerviós. Nerviós, però en plan bo, eh? Sí. I a tu, Marc? Bueno, jo vinc per poder aprendre coses noves. Molt bé. Perquè si et diuen pots sortir a la tele no diràs que no. Aprofitant una petita debilitat, què és? La peça clavada, que en aquest cas era el peó clavat, es desenvolupa tota una sèrie d'aconteixements que fa que les negres escombrin i guanyin aquesta partida fàcilment. Vosaltres i amb el Barberà. El que em vinc a referir és que vull tornar a dir el mateix, no li estic traient cap mèrit, el que estic dient és que poder ha sigut una lliga amb moltes sorpreses, amb resultats molt estranys, és a dir, a la primera fase el Mollet va perdre a casa del Lleida, que el Lleida dura molt, i aleshores el Mollet ha tingut problemes de fer una bona planificació, és a dir, el Ramon Caro, el seu president, s'ha cansat de dir que hi havia jornades que no podia portar un equip competitiu perquè dura molt la competició. Aquí el que han de fer les negres és concretament, a veure, si mengem amb el peó aquest, tirem aquest peó amunt, es menja, i ara el peó blanc ja no corona. Per què? Perquè la proximitat del rei és tan evident que no el deixarà coronar. I no solament això guanyen blanques, sinó que ara guanyarien negres. Molt bé. Has comentat la figura de l'àrbitre auxiliar i la de l'àrbitre principal, l'àrbitre internacional, però entremig hi ha una altra figura que és la de l'àrbitre adjunt, que també són... L'àrbitre internacional, l'àrbitre adjunt i l'àrbitre auxiliar. L'àrbitre principal, a l'adjunt i a l'auxiliar. Jugues a casa? Sí. Sí? Amb qui? Amb el pare. Amb el pare? Saps jugar al pare o què? Sí. I el guanyes? No, gairebé mai. A principis de curs et guanyava ell, i ara ja el guanyes tu, segur. A vegades només, però molt poc. Només de vegades. Bueno, home, de vegades. Doncs el creador d'aquest gambit, o el que primer va fer aquesta jugada donant-li nom en el gambit, es diu Johann Baptista Allgaier, que és un jugador alemany nascut a l'any 1763 en un poble al sud d'Alemanya i va morir a Viena l'any 1823, a l'edat de 60 anys justos. Ahora, además de la asamblea de elecciones, está la asamblea ordinaria y ahí pues también incidiremos en este tema, en que queremos que todas las personas que están ahí son personas comprometidas con la ajedrez. La millor és aquesta, que és mate amb dos. Mate amb dos o perden la dama. Perfecte. Anem a veure quina és la solució al problema i qui és el campió del nostre segon concurs escolar del 8x8. Una cosa és que posis passió en una cosa que per tu és nova. Suposo que... Clar, és que vull dir... Jo personalment em resulta difícil, perquè sí que és veritat, com diu el Xavi Avilà, que quantes més persones donen a conèixer els escacs sempre és millor, per a donar-li més força. Quantes més persones puguin aprendre escacs millor. Amb això que diu l'Ester sobre el del cavall, que no es posa, vamos a saltar, nosaltres tenim una experiència, Xavi? En el primer congrés que vam anar a Buitrago, el Pep Suárez ens va fer una demostració de com ensenyava el moviment del cavall a la classe. I saltava, I el tio es posa a saltar d'un lloc a l'altre, va ser un espectacle, te'n recordes, Xavi? Sí, això són imatges que no volia dir. Acompanyeu-me. Aquesta part de reglamentació es basa en la llei dels escacs que es va aprovar al 84, Congrés de la FIDE, que es va fer a Tallinn, a Estònia, a l'octubre del 2013 i van entrar en vigor l'1 de juliol del 2014. Cada pieza de ajedrez tiene un valor matemático asignado que es aproximado y nos sirve para orientarnos en una partida y saber qué pieza
tenemos que capturar y también qué piezas debemos defender. El campió de grup normalment puja de categoria a la següent. En la següent temporada puja de categoria. De vegades el segon classificat té que fer un play-off juntament amb els altres segons classificats també per pujar. Jo el que recomano, i és una crítica constructiva, aquí no es tracta de dir si està mal fet o està mal fet, i espero que prenguin nota, i dirigint-se al nostre protagonista, que ja dic, li diem l'escriptor, li va dir el següent: tinc que mossegar-te perquè tinc molta gana i no he sopat. L'escriptor va començar a tremolar de terror i a la punta sempre acostumem a posar les forces del mal. I a la punta d'allà sempre és això, ja és norma ja del programa, posar les forces del mal, i en aquest cas tenim a la punta amb en Pere Reginaldo, que és president de la Societat Coral Colón de Sabadell. Què tal, Pere? Moltes gràcies per venir, però ja estic espantat. Potser una ouija, en comptes d'un taulell de Però t'has fixat, Pere? Societat Coral Colón de Sabadell. Tu imagina't que en un moment determinat se me'n va l'olla i dic, i tenim amb en Pere Reginaldo, president del club SCCS. Què diries, Pere? Que també has begut l'enteniment. La resposta que em van donar, la segona resposta que em van donar, va ser esperpèntica. Va ser esperpèntica. Em diuen, és que això us heu de reunir a la pròxima reunió que hi hagi de clubs o de federació o l'assemblea i l'heu de treure. Però com que l'hem de treure? Però com que l'hem de treure? Si són incompatibles una amb l'altra, que no es pot fer, això es talla de cuajo, per l'article 29. Clar que s'ha de tallar, perquè si una és incompatible amb l'altra, si no es pot fer, no es pot fer. I els clubs aquests que no tenim sponsors, que som normalets i que estem dintre i que normalment som els que baixem i pugem totes les temporades perquè estem a primera divisió, després a divisió d'honor i tornem a baixar i pujar, què hem de fer? La resposta també va ser unànim. Em van dir, ho fem això perquè busqueu sponsors. Oh, bueno, clar, sponsors, com si fos tan fàcil buscar sponsors. Muy buenas, hoy vamos a hablar de la importancia de los peones y del valor de esta pieza, que es la pieza más humilde en el ajedrez, es la que menos vale, tanto es así que las demás piezas, el valor de las demás piezas, se mide en la cantidad de peones que estas valen. En principi, dir que totes les persones que treballem al món dels escacs tenim accions més oportunes, més afortunats i més desafortunades. En aquest cas, el Vladimir, em sap greu dir-ho, però no va estar gens fi. No va estar gens fi. Ell sap perfectament, o si no, aquí ens ho dirà, que va tindre diverses accions poc, diria que inclús antireglamentàries. Això està dient que això no és cert. Espera, un moment. O sigui, el que tu dius és que ell, com que no hi va ser-hi, que realment potser no va veure la realitat del que realment s'hi va passar, més o menys. Efectivament. Jo estic dient el que estic dient i el que estic dient és el següent. Que fins i tot d'això s'ha parlat i s'ha parlat a l'assemblea. Si jo faig la jugada i apreto el rellotge i demano taules, el meu rival no m'escolta, perquè estic incomplint una regla, que quan apreto, silenci. Jo quan apreto no puc parlar. Què s'ha de fer quan ja tenim arraconat el rei a l'última fila i tenim els dos àlfils i el rei? Bé, sempre s'ha de fer el mateix. Em passeu, sisplau, en el següent diagrama, aquest d'aquí. Sempre s'ha de fer el mateix. Una triangulació amb l'àlfil que està al costat del rei per anar-lo arrinconant cap al cantó i fer-li mat. Jo et veig molt dinàmic i molt còmode amb el programa que presentes. Ara sí. Home, perquè domina el tema, sap fer-ho i ha agafat experiència sol. No, és que jo m'he fet a mi mateix. Vull dir, ha sigut una cosa que jo m'he anat fent fins que jo he aconseguit que més o menys estigui a gust a tots els programes que faig. Si et sembla, passem a veure les imatges que abans has comentat. Aquí tinc que dir que la Laura ha fet un treball d'investigació impressionant perquè ha aconseguit, tu no saps encara de què estem parlant,
No t'avancis perquè no ho saps. I volem saber també la teva opinió i aviam què et desperten des d'aquí perquè... A veure què m'heu tret aquí ara. És que no vull avançar gaire. Són imatges del segle XX. Volíem ser campions del torneig. Vam perdre les dues primeres amb els dos màxims rivals i ja ens va deixar ja d'interessar. Vull dir que facin la divisió grup A, divisió grup B, però és que... És que ara, avui per avui, no és competitiva. Vull dir, jo... I a més, jo diria una cosa. Es podria fer aquests 8 equips i es podria fer anada i tornada, vull dir, doble partit. Tornem una altra vegada amb aquesta nova temporada per parlar de temes de reglamentació. Avui parlaré de les diferències de reglamentació que hi ha en funció de la durada del temps d'una partida. Abel, ho sento molt, però des de ETV et volem felicitar perquè fas 50 programes. Moltes felicitats. Moltes gràcies, tu. Home, faltaria més. Que vaya sorpresa, tu. Escolta'm. Moltes gràcies, home. Moltes gràcies, home. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Que t'ho mereixes. Aquí sempre anem de sorpresa en sorpresa. Aquí sempre anem de sorpresa. Un crac. 50 programes. Abel, amb nosaltres. La veritat és que moltes gràcies a Esplugues Televisió. L'oposició. Ha sonat una mica. A veure, sisplau, em poseu el segon diagrama. Bé. 1 al cubo, més 2 al cubo, més 3 al cubo. Per cert, el cubo es diu bé, així és en català. Sí, clar. En català, el cub, diria jo. Per exemple, Abel, quants triangles puc fer aquí tenint en compte que els vèrtexs del triangle són les interseccions, aquestes 4. M'entens? Quants triangles es poden fer aquí? Sí. Intersecció 1, 2, 3, 4. El rei estava aquí, però aquí hi havia un peó negre, aquí un peó blanc, alfil aquí, per exemple. Això sí. Tires el peó amunt. Escac, tapes, captures el pas, i ara el rei es menja això. Única posició possible per a que aquestes 4 peces estiguin al taulell. Per tant, l'única possibilitat és que el rei blanc estigui aquí i que hagi passat el que he explicat. M'entens? Si no és impossible, és que és impossible que estigui a qualsevol altra. Bueno, escolteu, és que no sé com despedir el programa avui, Avui us ho dic en sèrio, no sé com despedir-lo. Amb el programa 50è, el del pastís, d'aniversari, us vaig parlar dels 3 tipus de partides d'escacs que hi ha en funció del temps. 2 condicionants. Un és per abaratir costos, en el qual el mateix professor ja està dintre, no tens que contactar a ningú de fora, i segons també m'han dit que si és una assignatura que fos en un cas obligatòria, la persona que té que estar allà dintre de la classe té que ser llicenciada. Tindria que ser llicenciada. Hauria de ser mestre, sí. Per això dic que no pot estar abans de qualsevol. Bueno. Se'ls podia ajudar, fer-lo més gran... En absolut. Saps el que passa? Que després es diu que hi ha hagut un tall també, en el qual es diu que jo procuro per el meu benefici i per coses pròpies i tal. Aviam, si realment fos així, aquest programa d'escacs que estem fent, a mi no m'hagués importat en absolut, Xavi, no m'hagués importat en absolut, dir les 1001 meravelles que fem a l'escola. Jo crec que en aquest aspecte una diferència molt gran és el fet que un és dins l'horari lectiu i que, per tant, el mateix mestre que li està fent matemàtiques, català, medi, o el que sigui, li està fent també escacs. Bona tarda. Amb el programa d'avui us parlaré d'uns sistemes de desempat. N'he preparat uns quants, hi ha molts i subsistemes, però amb aquest espai de reglamentació Yo insisto, porque los formatos ya sé que son diferentes, todas las cosas, pero tú si tuvieras que escoger una liga, ¿te quedarías con un poco de cada una? Sí, sí. Con un poco de cada una? Tinguéssim més afició pels escacs. Bueno, quan vaig dir això, home, quasi se'n tiren el coll, Quasi se'n tiren el coll. A veure, amb el bon sentit aquí de la paraula, van dir que la federació no es mourà d'aquest tema. Participan algunos de los mejores jugadores del mundo y también
aficionados. Es un torneo abierto. Y en una isla tan pequeñita se juega un gran torneo, caray, también está muy bien, ¿no? Escacs i matemàtiques, ¿vale? Com vulguis. Val, perfecte. Com vulguis, Hola, com vulguis. Bueno, a veure, avui volia comentar una mica més el problema del cavall, que ja ho van comentar, el coneixes més o menys el que diu? Sí, però sempre arribem a la conclusió que no és el mateix entrenar amb un nen que amb una nena. Practiquen menys els escacs les nenes que els nens. Correcte. Sempre trobem aquí diferències d'aquestes. És que no som iguals. Clar, Molt que vulguin fer-nos jugar junts, jo dic que no som iguals. Però, per exemple, una anècdota que jo tinc és que en un campionat de Catalunya de sub-10, que és mixta, una noia va acabar al segon tauler, és a dir, que estava jugant per al campionat, va jugar contra un altre noi i li va guanyar. Per exemple, el campionat de Catalunya individual, vull dir, per lo que sigui, els millors jugadors catalans no hi juguen. Per què? Perquè no tenen cap recompensa espiritual, diguem, no? Jo crec molt més en aquestes recompenses que no pas amb el fet de donar premis, perquè si jo et dono 500 euros o 1.000 euros no em fa res. Però això no vol dir que no treballem per poder-ho aconseguir. El que estem intentant precisament és que el campionat guanyi amb interès i arribar a mantenir-se, no només mantenir-se, sinó que amb un sobreesforç important, quedar tercers com hem quedat aquest any, encara és molt més difícil. Que aquest esforç per part de les administracions s'hauria de premiar d'alguna manera, perquè no deixa de ser un esport que estàs a l'elit d'aquell esport. Sigui l'esport que vulguis, m'és igual, com si és escac, com si és hockey subaquàtic, m'és igual, però estàs a l'elit d'aquell esport i això, d'una forma o altra, algú t'ha de dir, vinc a ajudar-te. Hi ha segur de l'administració, lògicament. El Jordi em va dir, sentats allà en el despatx d'allà de l'escola, me'n recordo que em diu, ja havia trobat els monitors i tal, i em diu, m'estic donant compte que no és tan difícil trobar monitors de qualitat. L'Enric es diu que és una escola amb inquietuds, i jo ho veig, perquè jo vaig a bastantes escoles i feu bastants projectes. És a dir, l'any passat, inclús al final del curs, vau fer aquest projecte que els nanos petits dibuixaven les parets, unes cosetes, hi havia una persona que es posava un cantó i miraves i veies els triangles, rectangles i tal. Jo d'entrada, jo tinc una plantilla, i jo sé que hi ha 6 cursos, perquè infantil no fa, una qual cosa, i jo sé que cada setmana anirà un grup. Llavors, què faig? Miro cada curs, cada classe, quan té les matemàtiques, perquè nosaltres considerem que en aquest moment ell s'agafa mig grup i el mestre es queda a mig grup. Llavors, nosaltres, per exemple, que ara estem entrant en el món de la robòtica, és un moment que també és important perquè el mestre es queda a mig grup i ho pot treballar molt bé, però qui diu això també diu càlcul mental, resolució de problemes, i llavors què faig? Jo miro els horaris dels mestres i miro on té les matemàtiques. Una activitat com els escacs la destinem directament a una aula específica d'escacs. Què sé jo, música, a l'aula de música i a partir d'aquí tota la cosa que té i tota la cosa que implica aquestes matèries. Una cosa, com el financeu aquest projecte? El projecte fins a l'any passat es destinava directament, el financiaven directament l'escola, amb les aportacions que feien les famílies. Sortíem cada dia. Sembla que era cada dia, no, mare? Cada dia. Era cada dia que sortia. Érem 3 el que col·laboràvem fent. Sí, era el Romà Soler, tu i jo. Correcte. I vam fer les només d'escacs i cada dia posàvem no un problema d'escacs, blanques, juegan i ganen, no. Coses per aprendre a jugar a escacs. I això ho vam fer-ho durant 2 anys. Doncs no estaria malament que la federació potser també es plantegés aquest tema. Vaig veure en el Facebook que hi havia un àrbitre que resulta que va arbitrar un torneig internacional que està dintre del circuit català d'escacs. El ajedrez de equipo, por equipos, entró ya mucho más tarde en mi vida, porque primero en mi país de origen no era muy popular el ajedrez por equipos. La caricatura de l'Anna, no? M'encanta, sobre todo la manzana. No m'estàs dient d'això, molt bé. Y además es una cosa bastante nueva, el ajedrez por equipos, ¿no? Hace años todo era más individual. Y a nivel mundial, los jugadores normalmente tendemos a jugar torneos individuales también, es mucho más. Lo de por equipos es más como, no voy a decir que es más por diversión ni nada, porque ahora, hoy en día ya es es muy profesional, ya está siendo muy profesional, pero en mi vida entró como mucho más tarde, ¿no? Ya era el cambio de chip era más complicado, ¿no? Ara nosaltres
aquest any, des de fa uns dies que ho hem treballat, de fer un torneig infantil, ara al desembre, per la Marató de TV3, solidari, el dia 27 de desembre, fer aquest torneig, obert a tots els nens, estiguin federats o no, sub-14 a baix, és a dir, sub-8, sub-10, sub-12, sub-14. És una idea que l'any passat ja volíem fer, però per falta de temps, de previsió i tal, no vam poder tirar endavant, i aquest any hem volgut tirar endavant i us convidem a tots els clubs de Catalunya que tingueu nens, que els porteu. Jo sé que, Abel, tu tens molts nens. Quins són els diferents esports que es practicaran en aquests jocs esportius, no? Aquests jocs populars, perdó. Bueno, comencem. Futbol caminant. Bé, està bé, perquè l'explicació és que és un partit de futbol amb els jugadors caminant en lloc de córrer. El qual vol dir que està dissenyat per ajudar a persones a estar en forma. Perfecte. Continuem. Bàsquet. El bàsquet és típic, això és típic. Handbol, hombre. Voleibol. Mamanet. Bueno, vaig tindre que mirar a veure què era el mamanet. Vaig agafar el Google i em poso a buscar el mamanet i diu es va fer o es va popularitzar a Israel semblant al voleibol, però amb unes normes una mica diferents al voleibol normal. I està especialitzat per les pares i mares dels nens que van a les escoles a buscar-los i aleshores els pares i mares ja es queden a fer esport en la mateixa escola. I aleshores són els seguidors, els fills són els seguidors dels pares i les mares. I això està més dirigit a les mares. Suposo que perquè les mares són les que potser són les que van a recollir més els nens que no pas els pares, no? Però bueno, això és així. Bueno, continuem. Pàdel. Bé. Shows de patinatge. Artístic, exhibició, bueno, patinatge normal i corrent, gimnàstica, ritmes i balls, ritmes i balls, imagina't tu. Jocs populars, boleros, xa-xa-xas i coses d'aquestes, no està mal. Petanca. Felicitació a la Federació de Petanca per estar aquí. Nosaltres i tots els clubs, hi ha el Casino Beniahan, que també està a la Divisió d'Honor, i està el Solvay, que també està a Divisió d'Honor, i he estat en contacte amb ells. Que fan la majoria de federacions que suprimir paper, però és un tema mediambiental, que hi ha. És més que de pressupost tema mediambiental de suprimir paper, que la majoria de federacions estan tirant cap aquí. Federacions i institucions oficials, estan tirant cap al suprimir paper per un tema mediambiental. Però això és com un llibre. Quan a tu regalen un llibre, què prefereixes, llegir el llibre o llegir-lo amb la tablet mentre estàs al metro? Sí. Aviam, és que això és així. Tu volies de tot, però sí, els romàntics del paper... Els romàntics del paper, exactament. Per cert, parlant sobre això que em deies tu sobre els cursets aquí de monitors, jo me recordo que els cursets de monitors abans eren de molta llarga durada. Servia per fer 2 mesos i després continua el curs i tu l'altre. Però cada autonomia fa el que ells volen. A vegades basta que una autonomia faci X, jo per diferenciar-me faré Y. Encara això estigui bé, però jo faré Y, perquè si no diran que sóc igual. I jo crec que els escacs aquí trigarà temps. Juguem els diumenges, juguem amb Bastitut al pavelló de la Marbella i tal. I els que avui divendres no puguin vindre, doncs vindran uns altres. Però tenim que fer alguna cosa. Aquesta és la meva opinió, que l'he expressat aquí, perquè si no, no funciona això. El que passa que, clar, al final són les entitats que després s'han de venir. Llavors, si tampoc no estan contentes del tot amb un canvi de seu o calendari, tampoc no podem decidir nosaltres. El que intentem és, doncs aquest any hem fet 2 trobades, i les hem posat a diumenges a la tarda per veure quina participació tindria i les famílies hi estarien contentes. Però no moure el rei, perquè el primer que fa, perquè després ja no podràs enrocar, i això és perjudicial. Això és jugar sense pensar. No preguntar-se què en vol fer. L'acostum, nosaltres que tenim experiència amb els escolars, sobretot amb els principiants, miren el que ells poden fer i no miren què és el que en vol fer el contrincant. Quan hi ha els organitzadors i els patrocinadors, sembla ser que tenen problemes quan les partides són taules ràpides. De fet, si em permets, Abel, a la fase del Campionat Absolut de Catalunya s'ha introduït la regla de Sofia, que no poden fer taules fins a la jugada 40, em sembla. Unió de Federacions Esportives de Catalunya. No hi havia cap de la federació. L'únic de la federació era jo. Per mi això és el que vaig dir en l'altre programa. Per mi això és greu per una senzilla raó, que hi ha vegades que de converses intranscendents amb la gent
surten projectes engrescadors. Els passadissos són fonamentals en aquesta vida. Surten projectes engrescadors. No hi havia ningú, Pepo. Totalment d'acord amb tu. Recordeu que també vas dir que parlaré què va passar abans de 1886. El primer campió del món, considerat així, va ser el William Steinitz, que va guanyar el Zuckertort. Això és el que vam parlar. I avui toca el segon. Em dius que no, que tu no has dit res d'això? Home, sí que ho dius, sí. Dius que això és molt lleig. Això és molt lleig. I parles del Max Orteu. El Max Orteu sense saber. És a dir, suposo que et podria referir molt més amb el Sandro Pozo. Però el Max Orteu, dius, al final acabes dient que això és lleig. Home, tothom interpreta que el que dius que és lleig és el del Max Orteu. El del Sandro Pozo també, però el Max Orteu també. No, m'ho he escoltat bé. I no, Ramon, no. Pam, pam al culete, Pam, pam al culete, Ramon. No, home, a veure, jo ja sé que tu i jo ens entenem, que no ho has volgut dir i tota la història, ja ho sé. Però que el senyor Ramon Chalmeta es posi amb una cosa que ni li va ni li ve. L'Institut d'Escacs jo crec que va ser important, importantíssim. L'Institut d'Escacs, la idea va sorgir amb una cua entre el Jaume Palau i en Jordi Puig, que van ser els fundadors, que formaven part de la Junta Directiva. Crec que estaven tramitant que el butlletí de la Federació sortís en català, perquè va començar a sortir en català l'any 76. En l'horari lectiu també juguen i fan tornejos dins de la classe? Sí. També igualment, no? Aquí igual m'estàs portant el tema de si per el programa aquest de la Federació, d'implantar els escacs a les escoles i que ho facin mestres que no són especialistes en escacs, és un tema una mica escabrós encara, no? Jo penso que sempre és molt millor que la persona que imparteixi escacs, a banda de que sigui un bon mestre i que tingui titulació el que sigui jugador d'escacs. Sigui jugador d'escacs. És a dir, estem d'acord. Si el professor de música és músic, molt millor, perquè transmetrà molt millor. Si el professor d'escacs no ha jugat mai a escacs, és més complicat. Preguntant, allà en el tanatori, recordo que li vaig preguntar, però com una conversa normal i corrent que es produeix en aquests moments, que qui havia anat de la Federació Catalana havia anat en l'enterrament, en el tanatori, sigui aquell dia o sigui el dia abans, no? I ell em va dir que ningú. Ningú. El qual és una cosa que em va estranyar moltíssim. Max Euwe, l'any 1970, va ser president de la FIDE. Si en recordeu, la FIDE és la Federació Internacional d'Escacs. Diuen d'Éché perquè es fa fundar a França, a París. Per això és Federació Internacional d'Éché, perquè si no, en anglès seria una T, d'Échés. De l'any 1970, no sé si va ser 78 o 80, i va tindre un encàrrec molt important i que va anar molt bé. Va preparar l'encontre que va tindre que jugar Spassky contra Bobby Fischer. El rei negre és la casella A8. Per tant, els peons van cap endavant, però cap endavant vull dir que el peó blanc n'hi ha un que està a D6 i l'altre que està a C5. L'alfil blanc, aquest que està aquí, està a E4 i el cavall negre està a C8 i tot això. Aviam, les fitxes són les de dòmino, són les de dames, no són fitxes, ostres, són peces. Després parlen de tirada. Home, una tirada, com si agafessis el dau i tiressis, i això és una tirada, però una tirada no, és una jugada. Poso tot el taulell ple de lletres i números, que hi ha números que siguin 12, és molt complicat, i és que avui podries estar hores. Sí, no, està clar. Vull dir, ara podem fer-ho avui perquè estem posant un nivell bàsic, però... Sí, una pregunta, perquè ara jo amb els nanos de les escoles que estic allà, tothom quasi en parla, fins de segon, d'algoritmos. L'algoritmo per fer els robots, l'algoritmo per cube de Rubik. Jo ja sé que sempre heu estat, a vegades a dalt, a vegades a baix dalt, però que aquesta vegada... Gran emoció, el campionat. Ens fem grans, bàsicament ens fem grans. Veus equips com el PNP o el Gerunda, o l'Olot, d'una colla de joves, de Geu, i nosaltres no estem tan actius jugant al llarg de l'any. No solament els nens, sinó que els grans. Ens fa il·lusió rebre una cosa així. Desenganyant-se, fa il·lusió. És cert o no? Sí, sí. Totalment. Per la seva segona lliga consecutiva. No és fàcil aconseguir 11 victòries de 11 jugades. És molt difícil. Em sembla que amb aquest nou format que hi ha ara, que em sembla que està des de fa 5 o 6 anys, o 7, em sembla que mai ningú havia aconseguit 11 d'11. Felicitar-se. Els neòfits amb aquest tema dels escacs i tal, que no coneixen una mica tot el món aquest, què els explicaries
Què és la Copa Catalana? Doncs la Copa Catalana és el campionat que tenim per equips, que és per classificació. Es fan diversos grups per territoris, no? De Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, i classifiquen per lo que és la final, que és el que estem jugant avui, on hi ha els millors equips de tot Catalunya. Es parla molt de noies, sí. Es parla molt de noies i es parla molt de fer coses amb les noies, però no hi ha manera. No hi ha manera. A veure, amb escacs jo no sé quines... Tu que ets veterana, vamos, amb aquest aspecte, sí, i portes molts anys, i portes molts anys amb això. A veure, amb escacs no sé quin és el problema, no ho sé. Jo sé que la mainada quan comença de molt petits estan les categories més o menys equilibrades i a mesura que van creixent les nenes, per la causa que sigui, s'ho van deixant. Llavors jo crec que el que s'ha de fer és intentar promocionar que les nenes continuïn jugant. Temps. Passeu-li, sisplau, tots els fulls cap allà i el Manel és el que... Un cop hagi explicat, Manel, una mica això, després tu ja em diràs exactament com ha anat aquest tema. Bé, les Olimpiades és la resposta D4. L'any 1936, a Riga, va morir a Moscou l'any 1992, jove, 56 anys. Va ser un nen prodigi. Un nen prodigi, com ho referem? Doncs mira, als 3 anys, el Mikhail sabia llegir perfectament. A què es dedica Alexandra Kosteniuk, a més de ser escaquista? Model, actriu, escriptora o totes les anteriors? El temps comença ja. Quan vam fer el Bellavista vam voler anar una mica més enllà. I és un restaurant que volia representar un poble, el poble que tots tenim de petit i tal, amb diferents parts i representant diferents activitats. La resposta correcta és C83. C83. Doncs continuem empatats. Tothom l'ha adivinat, 2 punts, 2 punts, 2 punts. Tu us heu posat d'acord abans de venir aquí? Això que hàgiu vingut 2 junts, l'altre que ha vingut 5 minuts abans... Poses números rodons, 90, 40 i 100, en canvi el 83... Sí, però era per despistar, que era per despistar, potser. Miro el que fa el rival i em faig una idea del seu joc. Ja gairebé ens coneixem tots, portem molts anys jugant i tampoc ens sorprendrà excessivament cap rival, com jo tampoc sorprendré a cap. Però el fet de mirar les partides que juga et dona una idea del que està jugant últimament. I si, per exemple, quan juga contra tu canvia, com a mínim tens la certesa que no és el seu fort, no és un especialista en allò i potser està tan perdut com tu. La qual cosa, al mirar partides del rival o fer una preparació, és més que res per tenir una tranquil·litat i que quan el rival juga i et canvia el que ell juga habitualment, sàpigues que ell igual està tan perdut com tu, encara que s'hagi preparat una cosa molt concreta. La classificació com està, de tota la fase prèvia. Tenim aquí el Víctor Collell amb 11 punts, Llàtzer Bru 10, David Bosch 10, David Vigo 9, Enric Garcia i Jaume Grau 7, i Miquel Ramos i Javier Amores amb 6. Avui, com que tenim amb nosaltres, amb l'Enric Garcia i amb el Jaume Grau, són els 2 únics que podrien, si és que empatessin i fossin segon i tercer, aquí tindríem que fer preguntes de desempat. Nois, esteu preparats? Suposo que ara, com que ja us veieu amb una cosa que ja és més sèria, semifinals, heu estudiat? No, no hi ha ningú que estudi. Aquí no hi ha ningú que estudi. I, per cert, em van dir que em donarien una secció que es diu Coses de l'Abel. Coses de l'Abel. Està pendent la secció, Està pendent. Sí. I amb aquestes coses de l'Abel, què passa? Que jo podré anar dient la meva i això, i es posar a debat, això? Sí, seria com una rebel·lió, com la rebel·lió que tens aquí, la pots portar al xarxa de mat si tens massa temes per parlar. Sí, que ells saben que jo porto tota una llista, que aquella llista no me l'acabo mai. Que la Copa avui tenia propietari, i el propietari i el campió és en Miquel Ramos. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Un fort aplaudiment per ells. Ho he anat bé, ho he anat bé. Bueno, Miquel, moltes felicitats. S'ha preparat, Moltes felicitats. I en Miquel es converteix en el primer guanyador del primer concurs de cultura escaquística que hem fet aquí en el 8x8. Què passa? Que et poden canviar, et poden fer dama per alfil, rei per dama, el que passa que guanyes dama per torre. I aquesta jugada, aquesta combinació del cavall aquí i cavall aquí, no la vaig veure. I les peces negres tenen un piuet que quan el cego passa la mà sap
Ensenya el pivotet aquest d'aquí, si es veu per aquí, que hi ha com un clauet aquí. Un clauet aquí, que és el que al passar... Quasi punxa, eh? Quasi punxa. Bé, espero que us hagin agradat aquestes imatges i nosaltres, pues... Moltes felicitats! Hombre, vaya sorpresa. Un pastisset. Un pastisset. Amb el número 100. Moltes gràcies, Maca. Moltes gràcies. Sempre ens tenen coses sorpreses preparades aquí. Bueno, Manel, jo crec que tenim que estar els dos aquí bufant, sentadets aquí els dos, i fem una bufada. Fem una bufada en general. A veure, aquí els dos, aquí. Home, 100 programes. No és fàcil, No és fàcil. Som-hi? Vinga, va. 1, 2, 3. Bueno, ha anat bé. Sempre ens depara, a Esplugues Televisió sempre ens depara aquestes sorpreses. Ja ens ho van fer en els 50 programes i ara en els 100. Jo el que m'agradaria dir també és que amb aquests 100 programes, algo impensable quan vam començar ja en el 2015, m'agradaria també donar les gràcies a les persones, primer de tot amb el Fred Salut, que és el que em va posar el cuc a dins perquè pogués fer un programa de televisió. Ell és el que va iniciar-me amb aquest camí d'un programa d'escacs per la televisió. Després amb el Frederic Cano i amb la Montse Pérez, que són els directors d'aquí d'Esplugues Televisió, al qual quan els hi vaig explicar tot el projecte em van dir que estaven encantats, que podia ser una cosa molt bona. No hi havia programes d'escacs enlloc i ells van confiar en nosaltres perquè el féssim. I després, sobretot, amb l'Oriol i amb l'Albert, els dos realitzadors que jo he tingut pràcticament durant aquestes 3 temporades. I a tot l'equip dels seus nois que han estat al voltant, a darrere de les càmeres. A tots ells els hi tenim que donar les gràcies perquè la veritat és que m'he sentit molt còmode, ho hem fet molt bé, oi, Manel? Sí. Ens hem trobat molt a gust i esperem anar continuant i anar fent programes, no? Jo m'he incorporat bastant en aquesta última temporada. Les primeres sortia esporàdicament, però m'he trobat molt a gust i espero trobar-me molt a gust en aquest programa. La veritat és que ens ho hem passat molt bé, ens ho estem passant molt bé i esperem continuar ens-ho passant bé. La setmana que ve, programa 101, ja és... No sabem encara amb aquí perquè és que encara estem a veure què és el que vindrà i què és el que no vindrà. Però fins la setmana que ve, que vagi bé, adéu-siau i moltes gràcies a tots aquests que he nombrat abans. Que vagi bé, adéu-siau. Adéu a tothom.